Les activitats dedicades al públic infantil s'apleguen a l'espai a l'aire lliure de la Font de Can Rull. Aquest espai compta amb propostes musicals com en Ramon Roma, que ofereix els espectacles Cançonetes i Supermercat de Joglars. He vist en Ramon Roma i he estat un rato. Hemos venido aquí para disfrutar la feria. Es un señor que canta i és molt divertit perquè fa moltes cançons molt divertides. Una altra de les propostes més destacades és l'espai d'aventura amb rocòdrom, tirolina i circuit d'agilitat preparat pels nens i nenes d'entre 3 i 10 anys. Jugar. El tren. La tirolina i aquí, perquè hi ha moltes coses. I de moment encara no he pujat a cap lloc perquè he arribat fa com un quart d'hora i encara estic a la cua, però és molt divertit. Anar de tirolina jo. Sí, també em ve de gust anar a la fira aquesta tarda. A la tirolina ara. I he anat al... He escalat per aquí. Esto está tardando muchísimo. Van 10 minutos de gente, estamos 40 minutos aquí esperando y no pasa absolutamente nada. Esto es un rollo. Venir pronto. Sí, sí, molt bé. Després dels 2 anys de pandèmia, pues ja ens venia de gust sortir una mica a la festa. Molt millor. Que està molt bé, i a més en un lloc així, en un parc, que, bueno, que està tot com més controlat i tot d'activitats per nens. Molt bé. Amb ombra, que amb els dies com fa avui de calor, s'està millor aquí. Doncs perquè hem pensat que serien activitats per nens, la veritat és que molt encertades, sobretot per ell, que li agrada molt l'escalada, les coses així d'activitats, i la veritat és que això està molt bé. I després doncs, pels nens també, pels petitons, o sigui que és un lloc fantàstic. Doncs superbé, mira la cua que hi ha, o sigui que de moment superbé, a més el dia ens acompanya, o sigui que molt contents, disfrutant de la festa major. Igual de ple estava l'espai Nadons, preparat especialment pels nens més petits de la casa, fins als 18 mesos. Un espai lúdic on els més menuts també poden gaudir de jocs i activitats acompanyats de la seva família. Una casa. El circuit que hi ha allà. I ara això. Bueno, hi ha moltes activitats per escollir i bueno, hem vist la programació de Sabadell i sí, pels nens hi ha moltes opcions. Hi ha bastanta gent i bé, no sé. Sí, sí, bueno, jo crec que els nens s'ho estan passant bé i veiem que hi ha bastanta gent tant allà a totes les activitats com a la nostra, o sigui que valoració positiva. Una altra de les activitats més demandades és el trenet del Parc Catalunya. Un bus llançador gratuït porta les famílies des del Mercat Central fins al trenet, que s'ha convertit en un clàssic de la ciutat i és un dels atractius que ha aclaparat més mirades aquest matí.